Vale. Jo vos agraeix a tots, a tots. Si poguera, vos donaria un abraç, un a uno, per haver comptat en mi per fer el canvi. M'heu tornat el somriure i no tant l'esperança, sinó la convicció de que el canvi es va fer. Heu posat en marxa un mecanisme molt poderós, capaç de trencar d'una vegada aquella arquitectura fossilitzada que en reproducció del segle XIX es varen posar com a bipartidisme en un repartiment desvergonyit del poder que ens ha conduït fins ara. Jo vaig acceptar resignadament el fracàs de l'autonomia valenciana. Era avui passada. En aquell moment pensé que era un peatge més que tenien que pagar per la maleïda transició. Una transició en la que no sabien ben bé les dones i els homes que havien fet l'oposició democràtica, a on estava la por, a on acabava el ferro militar, a on la intervenció estrangera, en qualsevol cas, trataven de sortir del túnel de la dictadura i trobar una democràcia. Molts pensaren, jo personalment ja tenia una desconfiança, i em perdonareu, que 1982 era la fi de la transició. La majoria absoluta del PSOE en 200 diputats garantissava que s'havien acabat les concessions. Tres legislatures del PSOE que es deixaren, us ho recorde? Juan Guerra, Filesa, un diputat condenat a 11 anys, un senador condenat a 8 anys, l'antecedent de Luis Bárcenas, els GAL, els fondos reservats, el Paesa, el Roldán, un president al que li condenen a la cúpula de tot el Ministeri de l'Interior, ministre inclòs, que acompanya a la presó i que no s'ha enterat de res. Jo no sé realment quines plantes estan en el jardí de la Moncloa, perquè els presidents no s'enteren de res mai. Ho van fer tan mal que donaren pas a aquest home que no puc nomenar, perquè n'hi ha crios en la sala i el nom no se té què dir. Es va portar a la guerra, se va fer la fotografia de les Azores i sobretot, va fer la llei del sou. És a dir, el desenvolupament econòmic que inicià Felipe González de la política del taulell i de les rotondes va consagrar-se en la llei del sou. S'abandonà el procés necessari d'industrialització per començar l'ampolla urbanística i la corrupció subsegüent de totes les administracions públiques que se veien patrimonialitzades per l'enriquetiment gratuït del sou mitjançant una decisió política. Aquest home tan infame, per les seues mentides, un 11 de març, de repent les eleccions li donaren l'esquena. I vingué un bon xic. Ja sabeu que els valencians, quan diguem d'una persona que és un bon xic, estem pensant en una altra cosa, no? Però com era bon xic, doncs d'entrada s'han recordat del programa i va fer coses, la llei de la dependència, la llei de la persecució al machisme, això que ara s'ha oblidat els de Ciutadans, no?, que no saben diferenciar la violència domèstica de la masclista, i algunes coses més. Però, com era un bon xic, clar, la seva capacitat visionària torna a insistir, que no sé què és el que se fumen de les plantes de la Moncloa, que no va veure el tema de la crisi econòmica. Al contrari, ell veia uns brotes verdes. Uns brotes verdes que probablement li regava per la nit Jordi Sevilla, ixe que ara volen portar de ministre d'Economia, i bueno, se'l fuma a tots, és evident.
Y bueno, pues después vingueren el señor Rajoy al Láteres y ya ho sabeu ben bé. Yo no vaig a repetir-ho perquè tots coneguem el ser fuerte Luis i calla i tot lo que han sigut les autèntiques senyes d'identitat, no tan sols d'esta vergonya que hem patit i que afortunadament ja el nou equip ha desterrat, sinó allò que mos ha llevat la sonrisa als homes d'edat com jo. Un jubilat en una pensió a quarta part menys de lo que guanyava i que hem vist en preocupació com se mos anava apagant la sonrisa. Perquè el pitjor no són les xifres de caràcter macroeconòmic que entusiasmen a eixa dona del Fondo Monetari Mundial, que es veu que es passa tot el dia cara al sol, de lo tostà que està. No és... I que diu que els abuelos tenen que morir-se com si ja tinguera una edat. No són les xifres macroeconòmiques que són evidents, no. El pitjor és la condena a la invisibilitat. A la invisibilitat d'aquelles persones que hem vist i veiem totes les nits escorcollant els contenedors de les ordures per treure algun tipus de menjar. La invisibilitat de les cues dels menjadors socials o dels nens que tenen que continuar en les escoles en l'estiu per tindre una menjada diària. La invisibilitat de les parelles que tenen que trencar la convivència per tornar cadascú en la seva família respectiva perquè no tenen possibilitat de continuar junts ni de pagar un lloguer. La invisibilitat d'aquestes pensions dels jubilats que en lloc de ser el seu patrimoni personal per estalviar alguna cosa i fer un regal a un net, avui en dia són el sostre de la filla que és una parella que s'ha divorciat o una família monoparental, en definitiva, una situació que no pot més ser invisible. Té que guanyar la visibilitat que vosaltres heu posat en marxa. Una visibilitat que, a més, en el pitjor dels casos, en un món on la ciència ens ha donat la llum que fins ara mai havíem tingut, una ciència que ha descrit el moment just en què es començà el Big Bang, l'ha cronificat, ha descrit la massa eixa fosca que està aturant el moment d'expansió de l'univers i ha descrit com l'àtom no és l'última partícula elemental de la matèria, sinó que hi ha altres. I una biologia que ha descrit el genoma humà i que no tan sols descriu les malalties, sinó que està descrivint tot l'itinerari que van fer els avantpassats en el Neolític. Front tot això i les cèl·lules mares que poden curar malalties mai abordables fins ara, volen que, de nou, la religió siga una assignatura obligatòria per dir-nos que Déu crea... Bé, cal trencar aquesta invisibilitat i nosaltres, vosaltres, representeu la visibilitat. La visibilitat per fi d'una política valencianista i per als valencians. La visibilitat absolutament necessària en un nou escenari on s'ha desfet el bipartidisme i on és essencialment i fonamentalment exigible i necessari que hi hagi un grup parlamentari valencià per ser interlocutor del desgavell que pugui produir-se. Jo per això estic molt content i molt agraït de poder ser comptat entre vosaltres. M'apunte a aquesta nova transició en la que tinc la convicció que el grup valencià, els valencians, podem i farem la nostra política dins de l'escenografia del poder central de Madrid i els nostres descendents podran tindre un futur, perquè el pitjor al que es condena la política actual és la convicció
de que estem negant-les el futur als fills i als fills dels nostres fills. Nosaltres trenquem aquesta fatalitat i crec que és el moment en compromís que podem. Gràcies.